Al final, quan t'acostes al Mediterrani, el que respires és l'essència mar, no? Un mar que l'està envoltat de diferents regions i cultures, que al final totes hem sabut entendre, i molt especialment aquí a Catalunya, el com aprofitar al màxim aquests recursos que ens ofereix. Welcome to Cadaqués. L'olor a mar, el gust a mar, podem treballar-los de moltes maneres, però sí que treballant amb les tècniques més primitives que coneixem, la brasa, el foc, el fregit, no? Aquestes tècniques també molt intenses en quant a vigor i energia, doncs són una manera molt essencial d'entendre el que és l'ànima de la nostra cuina, no? De com interpretar aquests productes del mar. La manera més important que tenim de tenir respecte a la nostra pròpia cuina és respectant l'origen i la frescor del producte. Unes gambes que ens parlen de cap de creus, un producte de mar que ens parla de muntanya també. Això és sinònim del Mediterrani en estat pur i que el podem cuinar de la manera més essencial possible, que és fer unes gambes a la brasa amb sal i una mica d'oli d'oliva. Tot comença per això, per un producte excel·lent. Tenim unes gambes que ja hem col·locat aquí a la brasa i que ara posarem lleugerament amb una mica de sal gruixuda a punt, per sobre la pell, perquè de mica en mica, a mesura que es vagin cuinant, vagi entrant la salinitat dins el cos, el cap, de tot el que és l'animal. Tenim les gambes que es van rostint de mica en mica. L'essència, que és la part del cap, la part més important que ens transmet tot el sabor que té la gamba, la part més especial, la més amagada, és el que ara dins d'aquests caparrons, amb l'ajuda de la brasa, es va cuinant i va bullint dins seu. Veiem les gambes que ja estan començant a fumejar, això vol dir que l'essència que tenim a dintre ja està començant a sortir per lo que és el cap i les anirem separant abans que es cremin en excés. I aquí tenim unes gambes amb tot l'aroma de la llenya, tot l'aroma del carbó, de la brasa, que ens dona el que és l'essència d'aquest producte en estat pur. I que ara acabarem molt lleugerament amb una mica d'oli d'oliva, que és l'essència d'oli d'oliva, sal i brasa. Com mengem una gamba acabada de fer la brasa? Doncs molt senzill. Separem el cap de la cua i ja veiem que tenim una cua molt ben cuinada i tota la salsa aquí. Pelem la gamba, va sortint perfecta, cuinada de cocció, una gamba que ens ha donat tot el seu vermell, impregnat a la pell, i que un cop pelada, traiem la cua i cap a dins. Textura, temperatura, i ara ve el plat fort, el millor de la gamba, que és agafar el propi envàs que ja ens dona ella i succionar amb tota la força que puguem, mastegar bé aquest cap perquè ens doni tota la seva essència. Boníssim. Tornem-hi, aprofitem-la encara més. Dels meus inicis, podria dir el sabor del Mediterrani, del bullir.